Segons Baruch Spinoza, no tenim gens de llibertat. Tots nosaltres som com les imatges projectades en una pantalla de televisió, que depenen de la senyal que les genera. Segons Spinoza, nosaltres estem determinats en totes les nostres decisions per Déu. Però si nosaltres formem part de Déu, no hauríem de tenir una part de la llibertat que té Déu proporcional a la nostra dimensió dins ell? Això no és així, per mos que nosaltres, el nostre ésser i les nostres accions estan determinats per Déu. Però, per què no tenim, encara que sigui una part infinitament petita d'aquesta llibertat absoluta? És a dir, en la pràctica cap llibertat? Perquè Déu és absolutament lliure, ja que existeix per ell mateix i no depèn de res extern. Tot el que passa en Déu depèn completament de la seva pròpia naturalesa. Les coses particulars, nosaltres, qualsevol cosa finita, no existeixen per si mateixes, sinó que depenen en tot de Déu. Tot el que fan està determinat per Déu. O bé ets Déu i per tant absolutament lliure, o bé ets una cosa particular i per tant completament determinada. Si per llibertat entenem poder triar entre diverses opcions sense estar determinats per causes prèvies, aleshores en la pràctica no tenim cap llibertat. Per a Spinoza, ser lliure és comprendre que no ho som. Ser lliure és comprendre que mai hem fet res més que el que les lleis de la natura ens han determinat a fer, i mai farem res més que el que les lleis de la natura ens determinaran a fer. És a dir, nosaltres seríem com la imatge que apareix en una pantalla de televisió, determinada per la senyal que la genera. La imatge en la pantalla no pot fer altra cosa que reflectir la senyal. Però, en el nostre cas, com més comprenem l'estructura de la senyal, les lleis de la natura i la nostra pròpia determinació per aquestes lleis, més ens acostem a la llibertat en el sentit espinocià, actuar segons la raó i no segons les passions. Però la nostra comprensió de la dependència total de Déu també és depenent, i no és res més que part de la mateixa imatge projectada en la pantalla.